Bèlgida ja viu estos dies les festes majors dels Carnestoltes. Este divendres van començar els actes grans, entre ells la dansada de les disfresses, una cita ple d'enginy i diversió que organitzen els quintos del poble amb la col·laboració de l'Ajuntament de Bèlgida. Una tradició que es remunta al segle XIX, quan el còlera va assotar el poble. Bueno, el Carnestoltes és antiquíssim, es remunta abans del segle XVIII, quan l'epidèmia de còlera va assolar el poble, es va fer unes rogatives a Sant Ramon, es va decidir fer unes danses perquè s'acabara la pandèmia que hi havia, i a partir d'entonces no deixa mai de fer-se el Carnestoltes. Com té una part que és una festa pagana i l'altra part religiosa, pues ni siquiera en la dictadura, que es van prohibir tots els carnavals, Bèlgida va quedar immune a això i tota la dictadura va seguir celebrant-se el Carnestoltes. Sí que és de veres que la Guàrdia Civil venia i ens deia que no es podia fer en la cara tapar, però basta que digueren això perquè tots isqueren en la cara tapar. I bueno, i la dansa ha anat seguint el seu curs, com sempre, la dansa no ha variat, però sí que és de veres que aquesta nit de disfresses cada volta ve més gent de fora a veure-ho i es curren molt les disfresses i la veritat és que està molt bé. Disfresses de tot tipus que garanteixen diversió, festa i sobretot premis. L'organització reconeix la creativitat dels participants amb guardons per a les 3 millors disfresses. Aquesta dansa consisteix en disfressar-se i com vegeu n'hi ha disfressos més currats i menys, i nosaltres que som els quintos elegim el que més ens agrada o el que més currat estiga i tinguem 3 premis. El tercer premi serà pel Carnaval brasileño. El segon premi és per el Cetixi. El primer premi és per la tarta de la boda. Home, pues la veritat que molt contents perquè portem un any treballant-ho i la veritat que li vaig demanar matrimoni ara farà 12, un any quasi. Llevamos 12 de novios. I havíem pensat que millor que celebrar les nostres bodes un dia com avui en els carnavals tan importants per al nostre poble. Él quería hacerlo solo firmar en el ayuntamiento, pero yo quería una boda por todo lo alto y aquí hoy lo hemos hecho. Hemos hecho nuestro sueño realidad. Home, per nosaltres els carnavals és la festa més gran que pot haver, el diria, en tota la província de València i algo més que això. Nosaltres des de ben xicotius, des que no tinguem raó de ser, que han participat en tots els actes dels carnavals de Bèlgida. Home, jo crec que tota la gent de la contornà, jo crec que aquests carnavals es coneix, però si alguna persona no ha vingut a disfrutar d'aquests carnavals, que no ho dubte i que vinga a passar-ho, que sobretot demà a l'Enfarinà serà un dia que recordarà per tota la seva vida. Molt contents, ja era hora que s'han tirat setmanes i setmanes treballant i la veritat que contents. Sí, està molt xulo la festa. A banda del premi, l'important és el comboi que tinguem entre el grup d'amics i que ho passem molt bé. Sí, la veritat que enguany s'ho han currat. Portem un mes, tots els dissabtes i diumenges quedant. Sí, la veritat que sí. Sempre, des de ben xicotets. Des de xicotets que anàvem amb les mares i després, a partir dels 15 anys, ja vam fer el nostre grup d'amics i hem concursat. I Carnaval és un moment en què tots, aunque estem en diferents pobles, s'enjuntem i fem poble, que és el més bonic que hi ha. Sí. La festa de Carnestoltes té un arrelament molt potent a Bèlgida i atrau visitants de diferents poblacions, un referent festiu de gran rellevància per als veïns i veïnes belgidanes. Per a mi i per a tots els belgidans, el Carnestoltes és una festa major, tot i que no són les festes patronals, és una festa relació al poble des de tota la vida i com vaig veure ho vivim tot el poble de manera molt intensa, així que és una festa gran per a nosaltres. La festa no ha parat mai, ni siquiera antes de dictadura, perquè és una festa que tenim molt arrelada, que vivim amb molta intensitat i que viu tot el poble, vull dir, des de la gent més menuda a la més major, així que molt contents de poder celebrar un any. Esperem que pels dies que venen el temps no respecte, perquè marca així un poc que pot estar ploguent, però bueno, esperem que ho respecte, que deixi acabar la festa i a partir del dilluns que ploga, que també fa falta. Jo avui de retorn, porte 13 anys d'alcalde i hauré fet 40 bodes per lo civil i avui m'apetia fer-ne una per la iglesia, així que avui de retorn.
Un cap de setmana per davant intens on Bèlgida es convertís en un punt neuràlgic del Carnestoltes a la Comunitat Valenciana. Activitats singulars i espectaculars com l'enfarinada marquen aquesta festa. Això sí, amb un ull al cel, esperant que el temps respecte la celebració de tots els actes.